Aquest gel li ha sortit car a una veïna de Manacor de 69 anys. Ella sortia d'un conegut supermercat per anar a cercar el seu cotxe quan va veure que un altre vehicle li dificultava l'accés al seu. Indignada, va agafar una clau i va fer una multitud de ratxes a l'altre vehicle que estava ben aparcat. Un testimoni la va veure i ho va denunciar a la Comissaria de Policia Nacional de Manacor. Els agents la varen detenir per un delicte de danys per un import de més de 1.000 euros. La dona va reconèixer els fets i va ser posada llibertat en càrrecs. Segons els mecànics, aquest fet és bastant comú, sobretot a les ciutats. Si parquen malament, a comunitats, gent que s'emprenya i pues, fan la putadeta de passar la clau. Reparar una ratxa no és tan fàcil com pot per això. Lijar fins a trobar la xapa, donar una imprimació i després la pintaria del cotxe. Arreglar cada una de les peces que estan ratxades pot costar fins a 150 euros. Aquest tipus de reparacions, però, no són prioritàries per la majoria de propietaris de vehicles que esperen per arreglar-les a tenir una avaria major.